projecte d'arxiu històric a Fontejar. Perquè és un projecte que estava sobre la taula en la mesura en què calia revisar-lo, en la mesura en què la ubicació de l'edifici no es corresponia a acords que s'havien pres els veïns per la creació d'una plaça en aquest lloc. Per tant, volia saber si s'ha tractat